Es cálida, acogedora, sensual, sexy, amable, simpática. Me siento tan bien, espera. Es como estar en el mejor lugar del mundo. Como un útero materno, eso. Es como estar dentro del útero materno. Bien guardado, bien alimentado, cómodo, protegido. Ay, la Pati es la mejor. ¿Después es alguna cosa o qué? La Pati y yo podríamos anar juntos fins a la fi del mundo. Yo. Tots junts, fins a la fi del món. Jo al volant, ella a la carretera, conduint entre paisatges, pobles, ciutats, deserts, muntanyes. Dos ànimes bessones a l'aventura. Endavant. Estàs parlant de la teva furgoneta? Pati, la furgoneta té un nom, Pere. No és només una furgoneta, ni tan sols és meva. Ella és i jo sóc el seu amic. És un ànima independent i jo sóc el seu millor amic. A vegades, fins i tot, tenim les nostres petites discussions. Estàs perdent tanc en directe. Sí, ja ho sé, som un tim romàntic. Una espècie estranya, una raresa. És una condició molt difícil. Jugues contra un món que sempre et va en contra. És una actitud heroica de poetes i outsiders. Me'n vaig a esmorzar. Això, vés. Vés a complir amb aquest món materialista. Alimentar-se. Va. Vaja, avui m'he aixecat filòsof. Jo. Deixa'm endevinar qui aquí és. A Dolors. Però quina sorpresa. Doncs a mi no m'ha estranyat gens. Dolors. Jo no sé per què les ties sempre s'hi estan més estona a la vacuna. Oh, això que elles no s'afaiten, eh? Baixa la majoria. No ho havia pensat. Adéu, Sergi. Merda. Què passa? El tio està obsessionat que li pagui el pis. No m'estranya, ja fa 10 dies que li havies d'haver pagat. Sí, sí, però és que estic pelat, tio, i un duro. Escolta. Tu no podries deixar. No és el meu problema. Clar que no, com que no som amics i no ens coneixem de res. Ei, jo no dono amb tu. Ah, no ho neguis, carinyo. Deixa'm més clar. Això, aneu parlant que jo ara vinc, eh? Sergi. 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 Aleshores, que em deixen els diners o no? Ni parlar-ne. Jo no t'estic parlant d'una cosa entre amics. Estic parlant d'una cosa, com t'ho diria, com entre empresaris, que em deixes els diners i a tots tots no m'interessos. Què més vols, tia? No ets solvent, no es deixen diners als insolvents. No has anat mai a un banc o què? A més, no sóc idiota, sé perfectament que si te'ls deixo no els tornaré a veure. És un cas vital, de vida o mort. Podeu dir fer el Pere? Ni ho sumis. Ei, va, que el Ramon em matarà. Millor, així tindré més espai a l'habitació.